A finals del segle XIX, Sabadell era un pol molt potent de la indústria tèxtil. Al carrer Montserrat número 57 hi havia la fàbrica de llana regenerada de Francisco Armengol Candil e Hijos, on tota la família hi treballava. El seu fill, Teodor, nascut el 1882, tenia 28 anys. Tornant d'un viatge de feina, a la diligència, en Francisco conegué a una noia fina, de parlar tarragoní, i tot d'una pensar en el seu fill Teodor. Van dinar junts a Igualada i abans d'arribar a Sabadell, li digué que volia presentar-li a la seva esposa i els fills, sobretot en Teodor, l'home que fa per a vostè tant com vostè per a ell. La Cisqueta el va anar a trobar al carrer Montserrat 57 i allà, amb una xocolata i unes galetes, quedà encisada amb en Teodor Armengol i Burguès. 2 dies després, la Cisqueta va tornar a Santa Coloma convençuda que no tornaria a veure aquell jove que li havia robat el cor. No sabia que en Teodor també s'havia enamorat. Cap dels dos va gosar dir res, i només els quedava l'esperança d'una promesa. Amb el pas dels dies, la Cisqueta començà a perdre l'esperança, fins que, al cap de 2 mesos, rebé una carta. En Teodor s'hi desculpava pel silenci, deia que estava preparant uns exàmens i li demanava permís per a visitar-la. Deia que no l'havia oblidada ella, emocionada, plorar d'alegria i guardar la carta com un tresor. El pare de la Cisqueta, en Llorenç, coneixia a la família Armengol per un germà seu que vivia a Sabadell i hi tenia tractes per feina. La tardor de 1910, en Teodor va fer la seva primera visita a Santa Coloma en diligència. Tot i que hi anava per a ella, es va dedicar a conèixer la família, el pare, el germà, els tiets i els avis. Amb molt respecte i la cortesia d'aquell temps, en Teodor va demanar si hi podia tornar i escriure, i li van dir que sí. L'amor entre ells dos creixia. Les trobades eren sempre formals, sota la supervisió d'amics com Maria Mullerat. En Teodor anotava en detall totes les cartes i visites a la seva agenda personal. Dates com l'1 d'agost de 1911, anotat com a Dia de grats records. En Teodor era un jove ambiciós amb idees pròpies i va decidir deixar l'empresa familiar i en un moment determinat va acceptar la proposta del seu amic Enrique Pierre de dirigir la fàbrica de filats que la família Pierre tenia a Sant Joan de les Abadesses. El 29 d'agost de 1912 es van casar a Sabadell. La fàbrica que l'esperava era gran, però estava ben decidit a fer-s'hi un futur. A Sant Joan van construir una llar plena de llibres d'enginyeria, geranis en flor i una manera d'estimar feta de petits rituals i grans lliçons. El 1911, un any abans del casament, un incendi havia arrasat la fàbrica. En Teodor en va liderar la reconstrucció gairebé sense aturar-ne l'activitat, un gest que el consolidà com a un líder tenaç i respectat. Era un director exemplar i un home de costums que deixaven empremta. Esmorzava un ou cru amb brou bullent. Ha de quedar com la seda, deia als fills. Els diumenges pescava al Ter amb el seu fidel braco tramuntana, que un dia li va salvar la vida, i conduïa el seu Citroën Rosalia a 30 per hora. Mai arribava tard, deia amb orgull. Aquest estil de vida senzill parlava d'una filosofia, respectar les coses petites, que són les més importants. La colònia Jordana, coneguda popularment com Cal Gat,
està situada a 3 quilòmetres i del nucli urbà. Hi havia dues fàbriques importants, una de la senyora vídua de Pierre i l'altra de J. A. Bonet. La fàbrica de la vídua de Pierre es dedicava al filat de llana, amb 3.600 fusos i 800 per al torçat. El 1925 havia incorporat el tractament Tinc, que va tenir molt bona acollida al mercat per la seva resistència. Hi treballaven uns 200 obrers, amb un salari setmanal total de 6.000 pessetes. Les oficines eren a Sabadell. En Teodor, com a director de la fàbrica del 1912 al 1932, va veure alguns canvis de propietaris. En Teodor va saber mediar en disputes sindicals, algunes de les quals van millorar les condicions de feina dels treballadors de les colònies. Vivien, portaven els fills a estudi i compraven dins la mateixa colònia. També s'hi celebrava el Carnaval, la festa del Carme i ball per Sant Josep. Però la salut li va defallir i el 31 de desembre de 1932 en Teodor ens va deixar. Darrere seu quedaven els fills, hereus del respecte pel treball i d'aquella empenta característica dels Armengol.